jurídicamente, a batalha, a questão da batalha, a questão da batalha jurídica, a questão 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 jurídica, a quest
Però in caso di segreteria non c'è nessuno che si forme sfavorato di segreteria, la segreteria mi ha mai raccolto non vivi, questa mi ricorda per tutte le cose, ovviamente è un momento che la segreteria non si fa bene, in quel momento la volontà politica vuole fare la segreteria, in quel momento. Aquesta és competent al ple, per tant s'ha posat al ple. N'hi ha que és competent el president i van per decret de presidència. El mateix passa als plens, sabeu que algunes modificacions van per resolució de l'alcaldia i altres van per acord de ple. És un tema competencial. Hi ha una part, aquests 500 euros és d'una subvenció del SOC, que hem hagut de tornar els diners i pagar uns interessos, i els 815 euros més la Seguretat Social és un pagament, una retribució especial que s'ha fet al senyor Salvador Puig per unes hores que va fer durant l'estiu per resoldre temes de beques de menjador amb el Departament d'Educació, i després els 1.050 són per comprar ordenadors del centre obert.
Consorci per la Normalització Lingüística. De tots els grups polítics del Parlament de Catalunya. Gràcies. Per alguna intervenció? Passem a alguna qüestió? Un altre, per ser. Ah, per dir-ho. Hem de fer un parell de comentaris. Aquí, una mica, hem preparat com un argumentari del que és la moció aquesta, que hem passat el detall de la intenció del vot. Creiem que aquí a Lleida, el que és el consorci que va ser l'ELT, està formada per entitats consorciades de tot el territori de Lleida, entre ells l'Ajuntament de Lleida, i la Diputació de Lleida, el Departament d'Ensenyament, Consells Comarcals i altres entitats privades. I entenem que veure que per la presa de decisions pot ser el si del mateix òrgan, que és un òrgan competent i poden ells mateixos prendre aquestes decisions. No cal que hi hagi un mitjà d'una moció d'una institució que forma part del propi consorci per prendre aquestes decisions. I llavors, creiem que hi hauria de fer un consens amb els consells comarcals i amb les entitats i en aquest cas ens abstindrem perquè pensem que estem entrant en noms i estem barrejant temes que hi ha més polítics que potser no s'ha de fer. Creiem que un argumentari que va dins de l'abstenció. Sí, jo entenc perfectament l'argumentari del que he dit, però ho ha comentat el Francesc, però penso que hi ha altres opcions i totes es poden justificar i em sembla que el que hem de fer és respectar l'opinió de cadascú i en un cas que no s'estiu de principis jo votaré a favor perquè penso que qui ha de decidir és el consorci, estem totalment d'acord, ja és així, però jo per principis, després de jugar-me gaire tot i la pell per defensar el procés i per defensar la llengua catalana i per defensar tota una sèrie de coses, penso que em costaria a mi, per la meva trajectòria, mirar-me un mirall i després de mirar com a altre costat. O sigui que jo estic d'acord amb aquesta moció i perdoneu, no, és que jo pensava que hi hauria més aquí. Els vots en contra, el Miquel entenc, contra. No, si jo tinc que mirar la cinta. Abstencions? A veure, sí. Miquel, per favor. Miquel, et posaré els noms perquè Mercè també. Qui més? Mercè Valls, Miquel Parramon, Francesc Benés i Aleix Puigjac. Josep, tu també? Sí. A favor la resta. Passem al següent punt, que és la ratificació i coneixement de la presumpció de presidència i de presidència. És la modificació de crèdit que hem parlat, 815 euros. No, no, ratifiquen i ja està. Si voleu, teniu interès en alguna resolució, no les tenim aquí totes, però m'ho dieu i us passo l'expedient. És possible.
Gracias.
ja al començament de l'obra de l'hipòsit que parlant, però una obra que era dins de l'equip de govern, que faltava adjudicar-la, faltava contractar-la, tot i que teníem l'explica, vam obrir la tria d'explica, que ja està adjudicada a Constructora de Calà, a presentar les dues empreses, però a Constructora de Calà és perquè no tenia una oferta. En aquest moment s'està ja començant, s'ha començat a fer ja l'hipòsit, estem en la fase de moviments de terres, és un dipòsit que donarà servei a la zona alta del Segarra, al municipi de Sant Ramon estarà, si vol, va ser de la Plana, i és que no descuido cap, no diré no, i que millorarà molt amb 1 milió de litros, la capacitat actual que tenim de 150 mil litros, per qual cosa vol dir que qualsevol emergència ens ve amb tot ulls fins ara i ara, amb aquesta nova posada en marxa de dipòsit nou, doncs podrem fer front amb molta més tranquil·litat a les possibles emergències que vulguin sortir. La segona obra, i després, marxa. Aquest matí justament han estat aquí el director tècnic que portarà l'obra i el director de l'empresa que és per aquí, de l'Ancelà de la Pia, Constructora de Calà, m'he equivocat, no, la Fàcia Borsa, perdonem, m'ha ensenyat una obra cap a l'altra, la Fàcia Constructora de Calà és la que això veia es posarà en el director, perdonem, l'empresa que fa el director de Calà és Fàcia Borsa. La Constructora de Calà sí que se li va adjudicar, amb aquestes expliques que van obrir, ara se n'ha dit per les cales i n'ha equivocat, perdonem. Torre de Calà sí que està a càrrec de la segona obra, que és la que denominem intervenció de xarxes, que és un dipòsit que va al municipi de Sant Joan de Gener, al professor de la Rabassa, i aquesta obra servirà per subministrar aigua potable i de qualitat a la zona de Sant Joan de Gener, a la Rabassa, i a tots els nuclis, per als nuclis de poblacions, subraigua de tots els nuclis, perquè se'n va dir que hi havia un dubte sobre algun nucli de Ribeu Gondar, que no sé si no hi ha un alcalde que està aquí a l'alcalita, amb el director tècnic, a tots els nuclis i a totes de fora. És una obra esperada, és una obra que té molt temps que està en el darrere, en aquest moment ja s'està molt avançat amb la contractació, possiblement estigui la contracta la setmana que ve, i està completament al 100% la feina de les expropiacions i els cobraments dels propietaris que incidien els seus terrenys. Per tant, jo crec que no vull dir que hi ha importància, ho vull dir, no sé, l'alcalde, si no ho vull dir aquí, no, les gràcies a tots els ajuntaments implicats, que ho donen ara i les facilitats que ens han donat ara de connectar, de contactar el Consell Comarcal amb els veïns, condició sine qua non, no pot començar l'obra. Gràcies a aquestes fotos que hem fet aquests ajuntaments, en aquest moment quasi tenim firmats tots, no pas, tenim el 100% de firmes de tots els propietaris i sense haver cap problema més, aquesta cosa tira endavant ràpidament. La tercera és el que en diem el grup ATC2, també vaig dir l'altre dia que havia costat molt posar-nos d'acord amb, sobretot, per problemes de veïnatge amb els propietaris de les finques que afecta aquest traçat d'aquesta línia nova que s'ha de fer fins a una estació de bombeig que permetrà portar l'aigua potabilitzada i amb moltes més garanties de qualitat, sobretot amb el tema de les canyeries i de la conducció cap als pobles de totes aquestes unitats. La zona de Lloc, el veí, tot aquella zona. Això també està molt avançat, falta adjudicar l'obra, que aquesta obra la faran dues empreses, una part EH, que és la farà la part de col·locació de mòbils i l'estació de bombers i que extendés que farà la línia com és molt clar, la línia de conducció de llum fins a l'estació de bombers des d'una estació, des d'un transformador que hi ha al costat de la rotonda de Tarragona, per exemple. Si no vols que pot, si no passa tant de l'estat de l'esquerra de la rotonda, doncs hi ha aquesta allà de l'Amarem, perquè no hi ha aquí. Són tres obres que crec que milloren en diferents àmbits i diferents llocs perquè la xarxa d'aigua de la comarca i, per tant, estem contents de poder donar a conèixer que s'estan tirant a tot això. Alguna costat, a costat de poder donar a terme, perquè no s'ha fet tot. Només que aquí de coneixement dels consells comarcals, aquest tipus. Per exemple, no sé si l'alcalde també vol preguar de l'acte d'estat de cap de setmana que s'ha fet en el marc de l'Iglesia de Veu, com a president, com a veu de paraules, que és molt important per la comarca. Ho ha agraït bé. Bueno, és un acte que es fa cada any que el marc va entrar al món i per tant es farà una recepció a Paella, a les 4 d'una, i ja no per altra vegada, perquè aquesta qüestió de l'organització s'ha dit el primer a la tarda i a la comunitat, l'ha decidit el migdia i l'any de tothom, que és el marc, llavors per mi estarà un acte més solemne a la sala de plens, i que l'Oco, allà que n'hi haurà d'haver diverses col·laborant, i després la Rua, que s'ha tratat de ser un equivoc, perquè la ciutat no passarà per generar avui, passarà per el carrer Combat,
ara ens ha dit això, quan arribarà ja arribarà i podrem disposar, perquè ara no podem disposar d'aquests diners del pressupost perquè estàvem pressupostats inicialment i no poden decorar si ens havíem començat. Però ara ens han de comunicar que podem disposar. I que no ens han comunicat, o sigui, una trucada, i explicada, ha sigut per trucada, i vaig demanar que deixi el senyor Rivera, que era l'hospital que vulgui, que el necessite, persona íntegra que és, i la manera que ell treballa, voldria la tranquil·litat d'un correu electrònic. Jo era el ponent, que li vaig demanar que deixi el senyor Rivera. Podem estar jugant amb el que voleu, però al final podem estar en una hora que s'ha d'anar. L'únic paper que compta és el que té la comunitat de l'interventor dient que això, i el més són trucades que has tingut, que dic, el dia que arribi el trucat us farem una còpia cadascú i serà acabat. Però no hi juguem més, no és que al final... Ara li demanes la paraula perquè compares i no... No, sí que tenim motiu d'enfadar-me, perquè em sembla que és absurd això. Ja està, punt. Que ja calli, no diré res més, però em sembla que anar a parlar d'això quan està aclarit tot el procés és ganes, això ja està. Ganes de tenir informació, Joan, perquè nosaltres com a alcaldes la informació que ens vol donar és molt preocupant, nosaltres no tenim informació, només el que ens vol dir, tots vam mostrar la nostra bona intenció, oi, només demanem que se'ns aclareixi, que és una cosa absolutament normal, i ara se'ns està aclarint, ens demanen informació, ja està. Però estem demanant informació de res més, jo trobo una cosa que posa part dintre la més normalitat, aquí ningú juguem res, perquè si estàs parlant del tria de comiar de gent, això no és jugar, o de tancar horaris a la biblioteca, o etcètera, etcètera, tancar serveis, això no és jugar, estem demanant informació de serveis que afecten el nostre comarca, trobo absolutament normal, el que demana el Pau o el Pau dels meus companys, estem demanant informació, no cal que digui que no puguis trobar, que quan se'n marxa s'ha deixat de suport. Que quan se'n marxa, que quan demanes una persona afectada, està obert. Sí, sí. Si no estan tots els aparats... Aquesta no hauria estat obert. Si parlés no se sentiria la gravació. Ha d'estar obert. Ara sí. És per gravar. No és perquè se senti aquí. És per gravar. El secretari ho sento, però si ho pengem a la web i de sobte ja tens això... En aquests moments, com ja sabeu, no hi ha conveni, el conveni es va finalitzar a l'octubre, em sembla que és a principis d'octubre, això no vol dir que el servei es continuï prestant, es va parlar amb la Paeria de Cervera i de moment ara és evident que s'estan fent gestions, potser el conseller, el vicepresident no pot explicar amb més detall, però s'estan fent gestions per
va buscar la fórmula, hi ha un estudi que es va fer des dels serveis tècnics i secretaria, on hi ha diferents opcions de gestió, una gestió directa a través del gestió de la Segarra, una gestió en aquest cas indirecta, bueno, una gestió a través d'una contractació, una licitació, i una opció mixta que seria integrar-se en un consorci que es diu Conja, que és l'opció que també s'està estudiant. A partir d'aquí, doncs, potser el vicepresident té més informació. No, simplement que podria denunciar el conveni que hi havia, això ja se n'ha parlat, però no recordo que no ho tingui clar, perquè segons un informe jurídic i tècnic, aquell conveni no era legal, i el podria pensar a fer així, però amb els canvis que hi ha hagut, doncs, el problema de rescindir, perquè no s'aguantava i no s'aguantava realment per allò. A partir d'aquí vam començar a intentar prendre decisions a veure de quina manera teníem que gestionar l'aigua en el futur d'aquesta comarca, i fins a no arribar a aquest punt es va considerar el profund de demanar a l'empresa d'aigua de Cervera la pròrroga implícita del servei que tenia. A la segona reunió aturada la sala de reunions amb el Camp, amb el Rulles i amb el gerent de l'Ingany, i a partir d'aquí vam quedar tots d'acord, en dues parts, de prorrogar si n'hi havia, però tampoc sense allargar-nos massa, per exemple, les empreses que tan aviat com ho tinguin en pla, que quedaria amb aquesta contracte allargada, aquesta pròrroga. Per part del PDeCAP es va mostrar, i és a dir que no volia agrair, perquè per contacte ho diria públicament, tota la predisposició necessària per fer aquesta pròrroga pogués ser un fet. Per part de l'empresa també en la màxima responsabilitat, que evidentment estem amb aquest impàs. Amb aquest impàs que en un moment el subministre està garantit i el servei està garantit per part de l'EAS, de l'empresa que ho està fent, tot i que el compromís que vam adquirir en aquella reunió i el senyor Monroy que també era, és que això no podia ser etern, que no es podia mai agafar tampoc en el temps, i que a la major brevetat possible si busquen el futur. A on som ara? Ara som a l'espera, i això ens ho condiciona, sempre dic el mateix, i sempre dic el mateix, però sí, estem a l'espera d'intentar arribar a un acord per sí o per no d'aquest famós projecte de portar d'aigua a les tres comarques que ens proposa el govern, que ens proposa l'ACA. I això sí que ens ho condiciona, perquè en funció del que s'acordi i de dir el tema no del projecte, s'haurà de crear un nou consorci, si és que es fa així o no, i a la tradició d'aquest nou consorci ens condiciona totalment la futura gestió de l'aigua i la Segarra. Per tant, estem amb aquest impar. Mentrestant, què hem decidit? Què estem fent? Estem fent amb els secretaris, contactes amb Conja, que és el consorci d'aigua de diverses comarques de Catalunya, perquè amb aquesta gent és molt més fàcil de sortir-se que no pas si haguéssim fet un concurs públic per 10, per 5 o per 15 anys, ens hauria condicionat a mantenir-nos durant aquest temps. Per tant, amb Conja, si és que s'arriba un acord, podem sortir en el moment en què creguem. Podem entrar quan vulguem, quan estem d'acord amb les parts, i ja podem sortir unilateralment quan creguem un concurs que ens discutim les qüestions que siguin. Tal com dia el secretari, hi ha l'opció de fer-ho de forma directa, però en aquest moment no ho contemplem. I tampoc contemplem obrir un concurs públic a llarg termini, que es presentin aquí les empreses que tinguin i d'on sigui, perquè també estem a l'espera de, com ho deia, de la resolució d'aquest famós projecte. Per tant, en aquest moment, Conja, que està amb un compromís que en 15 dies, a partir del dijous passat, que van començar la revisió exhaustiva per part dels seus tècnics de tota la xarxa d'aigua, dipòsit, potabilitzadora, estacions de bombers, etcètera, on recorre tota la Segarra per saber per fer-se una idea de com estan les coses, el seu compromís és que en 15 dies, que ja n'ha passat 3 quarts, vol dir que estem molt a prop que ens presentin ja una oferta definitiva per veure si ens podem posar d'acord amb el Consell Comarcal. Si això no és, si això no passa, si no ens posem d'acord per les qüestions econòmiques i no ens entenem, llavors hem d'intentar una altra cosa. Hem d'intentar fer un concurs ràpid o, per una altra part, que tampoc és descartable, tot i que no la contemplem, de tornar a entomar, com aquí fet anys darrere, de forma directa per part del Consell Comarcal. No és descabellat, ni és una cosa a tenir, no és una cosa descartable, sinó que és una cosa a tenir en compte que es pugui descartar. Sí, aquí només afegir un aspecte, que és el tema de Conja, també s'està estudiant jurídicament, perquè sembla que hi havia uns dubtes que
així com la comanda de serveis que es va fer a la Paris de Cervera, doncs, evidentment, com ha dit el conseller, no era, en aquests moments no, ja no era legal, doncs, la integració de Conjac i després la comanda de serveis amb una empresa de Conjac s'està estudiant perquè ells mateixos han tingut algun recurs contenciós administratiu que se'ls ha interposat i s'ha de veure que sigui legal. Per tant, en el cas que s'arribi a un acord a nivell tècnic, doncs també es demanaria un informe jurídic perquè això estigui clar, que no ens torni a passar que tornem a tenir una situació irregular. No? Si hem sortit d'una situació amb la paella de Cervera, doncs no entrem en una altra. Aleshores, ells encara no ens ho han acabat de tancar, no ens ho han acabat de dir, estan en tràmits, però igualment quan tinguem la proposta sobre taula, no parlo de l'aspecte tècnic, econòmic, sinó l'aspecte jurídic, també ho farem mirar, precisament perquè ens sembla que l'acord ha d'estar blindat. En el cas que s'opti per aquesta situació, evidentment, això és un tema de l'àrea. La pregunta és, això ens ha passat amb el tema de l'aigua, que no ens passi amb el tema del servei de recollida de escombraries. S'acaba el contracte en Sant Esquerra Mandant, però no sé si és el 17 o el 18. El març de 2017. Ui, el març del 17? Pues ja, eh? Sí, sí. No, però la pregunta és, què està previst de fer? Aquí s'ha de tenir un curs, suposo que no li correspon. S'ha de preparar, les bases s'han de fer molt bé, i que no hi hagi polèmiques ni hi hagi mals entesos. Un tema també superimportant, però jo em sembla que una vegada havíem parlat d'aquesta hora també endavant. A mi em sorprèn que sigui el març del... Març del... Em sorprèn i em preocupa. Març del 2017. Però em preocupa. Quedo molt preocupat i demano que digueu com es farà i després d'una informació, ahir va sortir una informació avui sobre que la Conselleria de Justícia havia decidit centralitzar els jutjats de violència contra la dona a Lleida, en el cas de la província de Lleida, que mantenia el de Solsona, i es treien el de Cervera i Balaguer, i centralitzava a Lleida, a favor d'una major especialització. Això, lògicament, no hi estem d'acord. Jo ja vaig manifestar la meva queixa, i aquest matí he rebut la trucada
desestimat, és una queixa d'aquesta notícia, no s'ha desestimat, i per tant, és un estudi que es va fer, i per tant s'ha de fer sobre la taula, però hem decidit deixar-ho com es fa, perquè es consideri que realment per donar el millor servei a les persones tractades es van tenir el que tenim. I a més, durant el dia el mateix conseller m'ha escrit una carta que m'ha anticipat per mail, thank you.